La xarxa, internet, cada vegada serà més intel·ligent. Quan dic més intel·ligent vol dir que ens facilitarà més les coses. Quan dic intel·ligent vol dir que ens permetrà ser més eficients. Quan dic intel·ligent vol dir que moltes de les coses, com aquell que diu que anem a buscar, si per exemple estem treballant en uns portals més o menys habituals, ja reconeixerà més o menys els nostres hàbits i ja ens conduirà cap allà on tenim que anar. Això, amb la vessant econòmica o amb clau de costos, té unes grans avantatges i, evidentment, ha sigut el gran invent. La xarxa ens modificarà la societat. I sempre, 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 totes les avantatges porten associats perills. Vol dir que també porta perills de tipus socials. I quan parlem d'internet sembla ser que l'únic perill que hi ha és el que podem anomenar, no sé, de les webs de tipus pornogràfica o de coses d'aquest tipus, no? Hi ha altres perills, no? Hi ha altres perills perquè l'ésser humà encara necessita practicar el que diuen les 10 intel·ligències, no? I per aquestes intel·ligències siguin sòlides i vagin creixent amb l'evolució de l'home, necessita de la dificultat. I com més fàcil li posin, més difícil serà que tingui una evolució. I sobretot això sí que en mans d'adolescents, que la xarxa, pel fet de ser més intel·ligent, aporta les avantatges, i tindrem que tindre molta cura amb el seu ús. Com el fem? Però insisteixo, no pel que puguin veure, sinó perquè com que la informació hi serà tota, podem córrer el perill que treballem només amb informació i que no agafem capes de coneixement. Ja dic que és un perill, tenim que estar en alerta, no amb alarma, ni molt menys. També té un problema, que això pugui ser una realitat, perquè la xarxa té que ser universal. No pot ser que sigui per uns privilegiats que viuen a Barcelona, per dir alguna cosa, o que estan, diguéssim, a la Diagonal de Barcelona o a l'Eix Macià de Sabadell. La xarxa té que ser universal, té que ser per tothom. I això té que tindre la tecnologia adequada i té que tindre la banda ampla adequada, amb la qual cosa el segon perill és que realment les infraestructures estiguin preparades perquè això pugui ser una realitat, perquè realment les avantatges que porti internet no hi hagi el que se'n diu la fractura social, que sigui privilegi d'uns en perjudici d'uns altres. O sigui, que aquell que té més i que té més possibles pugui, diguéssim, estar per sobre, amb l'ús de les tecnologies, per sobre de la resta. Aleshores, jo resumiria dient la xarxa, la internet, cada vegada serà més intel·ligent, cada vegada ens ho posarà més fàcil, cada vegada ens darà més opcions a poder caminar, sigui en el món de la medicina, sigui en el món de l'economia, sigui en el món fins i tot de l'acció social. Aquest és el pensament que tenim i que tenim que saber-lo aprofitar bé. Saber-lo aprofitar bé dins en el si de les empreses com dins de l'entorn o en el si de les llars.